Basada en una història de l'escriptor lleidatà Pell Coll, anomenada L'home que corria més que el sol, La Cuita al Sol va ser una cursa que, gràcies al polifacètic Feliu Isard i el recolzament del Centre Excursionista de Lleida, va veure el seu naixement l'any 2004, amb poc més de 150 participants en la seva primera edició, on es va vessar tota la població d'aquest petit nucli de la Vall Ferrera, així com poblacions de la zona, sent al final una festa de cap de setmana. Doncs res, estem avui, a pocs dies de Sant Joan, a fer la Cuita al Sol alternativa, que és una pujada que puja des del poble d'Àreu, que es troba allà baix, a una alçada de 1.140 metres, fins al cim del Mont Teixo, són uns 2.910 metres aproximadament, amb un desnivell molt acusat de, en total de són 5,5 quilòmetres, i puges uns 1.700 metres positius. L'esforç és considerable. Doncs res, aquí estem, a veure què tal, hem sortit una mica tard, però bé, anem guanyant metres, mica en mica. Endavant! L'última edició es va fer el juny del 2013, ininterrompudament juny rere juny. L'originalitat de la prova, el desnivell a superar, la bona organització i la bellesa de l'indret on té lloc, va fer que, en poques edicions, s'arribés a més de 600 participants. Aquesta cursa, amb sortida a Àreu, salvava en poc més de 5 quilòmetres un desnivell positiu de més de 1.700 metres, de 1.140 a 2.905 metres d'alçada, al cim mateix del Mont Teixo. Tal com explicava la història de Pep Coll, calia arribar al cim abans que l'ombra que es projectava, en el cas de la cursa, des de la Serra de Tudela, agafés els participants i deixar constància, que així cadascú corria més que l'astre rei. Bé, aproximadament devem estar uns 2.000 metres d'alçada, un fet gairebé 900-800 metres, i res, ara passat aquest replà d'herba arribaríem a la petita cabana, que està uns 2.000, i d'allà ja veurem el cim i encara ens quedarà un bon desnivell. Però bueno, això és el que té aquest recorregut. Vinga, endavant! Bueno, pujant, allà dalt tenim el sostre del dia. El desnivell que ens marca el recorregut ens fa donar el millor de nosaltres mateixos, però de mica en mica les cases d'aquesta localitat de la Vall Ferrera es van fent més petites i les vistes s'amplien tot observant el país veí com Andorra i França. Tanmateix, les muntanyes guanyen en grandesa i no tardarem en veure el sostre de Catalunya, que amb 3.143 metres sobre el nivell del mar és objectiu anhelat per tot bon pirineista. Si el rècord de la prova es va marcar en menys d'una hora per salvar tan impressionant desnivell, en el nostre cas de recordatori de tan mítica prova vam tardar gairebé 3 hores i mitja, però en cap cas és un mal temps. Bé, ja estem arribant al cim. Molt bé, poc més de 3 hores, la pujada. Seguimos.
hem arribat dalt del Montsteixo. Hem sortit d'Àreu a 1.140 metres i hem arribat a aquesta talaia de Bonica, cap 2.910 metres d'alçada. Hem estat 3 hores i mitja aproximadament, 1.800 metres de nivell. Està molt bé. No res, espero que us hagi agradat l'ascensió. I ara, a gaudir del paisatge, i encara ens queda tota la baixada. Som-hi! Un cop dalt del cim, després de gaudir dels impressionants paisatges i de dilatats horitzons, tocava potser el pitjor, la baixada. Ja que el pendent és acusat i cal fer cada prova, els quadrifets. Per sort, el camí és evident i es troba en bon estat. I tret d'alguna que altra relliscada, arribarem, sans i estalvis, de nou a Gàbriel, on un bon refresc i dinar ens faran gaudir de la jornada feta. Llarga vida a la cuita al sol!